El mar sempre ha sigut una font d'inspiració per a nosaltres. Inspiració per la seva força, bellesa i poesia. Inspiració en la forma d'apropar-nos-hi i de conviure-hi. Però també ha estat l'escenari de grans desafiaments. L'hem controlat, explotat i fet malbé. El mar ha estat un dels espais que millor explica el passat, present i futur de Catalunya. Sempre sent un motor creatiu catalitzador d'idees, innovació i possibilitats. Si l'any 1992 Barcelona es va obrir al mar, ara, amb la Copa Amèrica, volem que el públic s'acosti a ell a través d'una exposició on explorar la seva relació amb la tradició, l'esport, la innovació i la sostenibilitat. On els visitants també puguin participar i donar la seva opinió. El mar representa per a nosaltres un espai ple de contradiccions, infinits reptes, innovació i possibilitats. Al cap i a la fi, és un reflex del que som.